Hola, em dic Pau Arquera Sureda i vaig ser candidat al GRN de l'any passat. Tinc 22 anys i vaig estar a Polònia durant 4 mesos i mig treballant com a dissenyador 3D a l'empresa Joan Weston Group. Més que res jo crec que en la vida tots tenim un moment on sentim que hem de, sortir d'on hem estat sempre, com sortir del niu, per posar una metàfora. I la veritat, jo ja fa bastant de temps que tinc aquesta necessitat i ja havia tingut un parell d'experiències amb anar a Anglaterra i tal, i el fet de sortir de casa, d'anar a viure en un altre lloc, de comunicar-te amb altra gent i tal, és una experiència que la veritat t'enriqueix molt. Així que ja des de llavors sempre he tingut aquesta necessitat. La primera experiència fora així gran, diguéssim, que em va canviar va ser una família quan vam anar a la Xina, cap allà el 2008, jo devia tenir 8 anys, i va ser molt estrany perquè va ser el meu primer contacte amb el món exterior, allò canvi molt radical. Però després, cap als anys 2012 i 2013, vaig estar a Anglaterra, passant l'estiu, on assistia a classes i vivia amb una família anglesa. Aleshores, aquelles dues experiències ja van ser més personals, més on jo estava amb mi mateix i anava descobrint a mi mateix i on era capaç de comunicar-me amb altres persones, amb gent de tot el món. Així que aquesta experiència probablement no ha estat la primera vegada. Jo, la veritat, tinc moltes ganes de veure tota Europa i la cosa és que a França ja hi havia estat fa uns quants anys. Aleshores, el tema de l'anglès també em va tirar molt endavant perquè el meu anglès no està en un nivell que jo desitjaria que estigués. Aleshores, quan vaig saber que es podia anar a Polònia i que es podia parlar anglès, que s'havia de parlar anglès allà i que es faria molt d'èmfasi en l'anglès, vaig decidir que era la meva opció, i a part també perquè Polònia és un país en el que no he estat mai, és un país que queda relativament lluny i de la cultura i la gent no ho conec. Aleshores em va també tirar molt més això, clar, si hagués anat a França, el francès ja l'havia estudiat i França ja havia estat, no em venia de nou, Polònia era com més trencador. Molt bé, la veritat, ha estat una experiència molt xula, molt enriquidora. He descobert una cultura nova, un país nou, una llengua nova i he enriquit el meu anglès també. I no sé, recomanaria a tothom que hi anés perquè és un lloc molt maco. Em vaig fixar que diria que això és tota la cultura, diguéssim, eslava. Hi ha molt d'èmfasi en tots els vestits tradicionals porten flors i això em va fer com molta gràcia perquè vam anar a un festival que celebrava l'1 de maig, em sembla que era, i es feien danses tradicionals de Polònia, d'Ucraïna, diguéssim dels països eslaus de l'oest i tots tenien flors. I em va cridar molt l'atenció, després em van explicar que la flor és un element molt important a la cultura eslava i que per això totes les nacions sempre tenen flors presents en els seus vestits tradicionals. I em va agradar molt perquè els vestits eren molt diferents dels que tenim aquí. Molts de colors, moltes flors, plumes. Em va agradar molt, la veritat. No m'ha agradat mai definir un país sencer, no he conegut més de 50 persones o alguna cosa així. Però és això, és gent que moltes vegades m'he trobat amb persones que poden semblar una mica fredes al principi, molt serioses, molt tancades, però després, a la que els vas coneguent, ja vas veient com són realment. No sé per què serà això. Doncs aquesta empresa era una empresa que es dedicava al sector del màrqueting i de la publicitat i és una agència publicitària que diverses entitats hi podien demanar projectes i nosaltres el que fèiem era fer-los-hi i els presentàvem. Aleshores, en aquesta empresa jo tenia la posició de dissenyador 3D perquè quan vaig arribar en principi no n'hi havia cap i vam dir, ja que hi ets, podem fer servir la teva habilitat o el que has estudiat per ampliar més fronteres per fer els nostres projectes. Aleshores, el que vam fer allà va ser adaptar els projectes que s'estaven fent i posar-hi parts o elements 3D. Aleshores, la rebuda que vaig rebre va ser bastant càlida perquè era, ostres, tenim una persona que fa una feina que ningú més sap fer, aleshores anem a ajudar-la, anem a donar-li molts de projectes i anem a fer que se senti còmode i això és com va anar tot. Vull dir, em vaig sentir com a casa, em vaig sentir molt ben tractat, la gent, tothom parlava anglès amb mi i si dèiem alguna cosa en polonès instantàniament m'ho traduïen. Era un equip de persones, més o menys 7, i tothom era molt obert i molt amable, la veritat, em vaig sentir molt bé treballant allà. Els estudis que vaig cursar jo s'enfocaven molt més a part de
creació de personatges, videojocs, animació, i també treballava en uns programes concrets. Aleshores, quan vaig anar a Polònia, com que estava en el sector del màrqueting, havia de fer coses completament diferents, és a dir, havia de fer més projecció 3D d'elements que s'havien dissenyat prèviament i, no sé, molt de Photoshop, molt d'incorporació d'elements cap a pàgines web i coses així. Aleshores, vaig tocar una part del sector que no havia treballat mai i la vaig enfocar cap a un sector professional diferent del que a mi m'interessa estudiar. Aleshores, si bé no em vull dedicar a això, concretament, va ser molt interessant veure tota aquesta part, perquè ara entenc més com funciona tot el tema del màrqueting i tot això. Aleshores, si un cop he de treballar-hi més, doncs ja no vindrà de nou. I a part vaig aprendre molts programes nous, que això també és un plus. M'agradaria ser dissenyador de personatges, res a dir. Diguéssim que aquí no hi ha massa feina, així que segurament a una empresa que, o sigui, a Catalunya podria treballar perquè a Barcelona hi ha moltes seus d'empreses grans i d'empreses que venen de fora, però en el 90% dels casos segurament seria per una empresa estrangera. A mi el TLN, de fet, em va agafar com bastant per sorpresa, perquè jo estava cursant un curs a Barcelona i me'n vaig assabentar que hi havia un programa de model internacional i doncs vaig dir, ostres, potser vaig anar a la xerrada i m'hi vaig voler apuntar perquè realment no tenia res a fer. El projecte que havia estat fent a l'estiu s'havia acabat, aleshores jo estava sense estudiar i sense treballar. Aleshores em va semblar una oportunitat perfecta. Vaig venir aquí a les entrevistes, m'interessava molt tot el que era el programa perquè me n'havien parlat molt bé. Tenia sincerament esperança zero, perquè m'havien dit que hi havia molta gent, però em van agafar. Aleshores, des de llavors em vaig començar a mentalitzar sobre el que suposaria i tal, perquè no havent marxat mai en un programa d'aquests és un ostres tu. I ara què, com serà el país, com serà la gent, podré comunicar bé. Aleshores, fent una mica de retrospectiva després d'haver tornat, la veritat és que totes aquestes pors ja no les tinc. O sigui, crec que he crescut bastant a nivell personal, a nivell professional, a nivell emocional, perquè un cop estàs allà, després d'haver-te adaptat, després d'haver fet el procés del primer mes de ostres, m'he d'anar a comprar això, ostres, no sé com preguntar això, quin tren havia d'agafar per anar a la feina, que no sé què, no sé quina hora passa. Al cap de 3 mesos era molt estrany perquè de cop em sentia molt part d'aquella ciutat, em sentia part de Polònia. I el fet de pensar en Girona era com, sí, és una ciutat, però en algun moment hi vaig viure, però ara estic visquent aquí. I diguéssim que l'experiència d'haver tirat arrels en un lloc i estar visquent allà i poder viure sense pensar massa que estàs en un altre país va ser molt estranya i trobo que si tinc pensat viure en un futur en un altre país, crec que com a primera experiència ha estat molt i molt bé. I a part, el fet d'haver-me de buscar la vida per allà, ostres, vull anar al gimnàs, doncs ostres, aquí em vaig, n'hi ha molts, mira, podem farà ofertes, tot això. El fet de dir, doncs vull anar un cap de setmana a Alemanya, doncs m'he de mirar a gust. O sigui, és una experiència que et fa millorar molt com a persona, fa ser molt més autosuficient, perquè sí que és veritat que tenim suport 100% dels supervisors, tant des de Polònia com des d'aquí, però va haver-hi un punt on ja dius, ostres, és que ja m'ho puc fer tot jo. Aleshores, quan vaig tornar, me'n vaig adonar que hi havia moltes coses que sabia fer i moltes altres que ja no em feia por fer o que ja no em feia cosa fer i que, si ara em tornessin a proposar de marxar a l'estranger, no dubtaria, ni pensaria, ostres, és que no sé com viure allà. Ara, després del TLN, aquestes pors, diguéssim, ja no les tinc. Aleshores, jo recomanaria a qualsevol persona que tingui planejat marxar a l'estranger que faci un TLN, o que faci un voluntariat o un altre programa, perquè és una cosa que et fa créixer moltíssim com a persona. També puc dir que les 2 vegades que he estat a Anglaterra, i he estat un mes, 3 setmanes més o menys, i cap a l'última, o sigui, diguéssim que hi havia com 2 setmanes d'adaptació, i l'última setmana ja era de pensar què faré quan torni. És a dir, no hi havia cap moment on estic a Anglaterra i faig la meva vida. El temps era massa curt. Aleshores, estaves 2 setmanes dient, ostres tu, que xulo, estic a Anglaterra, i 2 setmanes pensant, m'estic adaptant a Anglaterra. I quan arribava l'última ja deixaves de pensar això directament i deies, ostres, què faré ara quan arribi a casa? Ja s'acaba el programa, tot això. Trobo que un mes és massa poc.
Jo diria mínim 3 mesos, així que si algú realment es decideix a fer un voluntariat, un programa d'aquests, i vol sentir realment el que és sentir-se pare del lloc, jo recomanaria més de 3 mesos, perquè si no després no es pot tenir aquesta sensació d'estar allà i ser part d'allò. És la primera vegada que convisc amb altra gent a casa, en una casa diferent, sense pares, diguéssim, perquè quan estava a Anglaterra érem 3 estudiants d'intercanvi, però també hi havia una família. Vaig decidir que estudiaria més llengües, perquè el fet d'estar en un país on havia de parlar, entre cometes, és a dir, el polonès no el parlava, però sí que m'interessava molt aprendre coses, paraules i tal, era estudiar llengües, perquè me'n vaig adonar que amb l'anglès no feia, o sigui, no m'agradaria que estancar-me només en anglès, vull estudiar més llengües. I això és una cosa que ja he començat a fer, i és que només d'arribar vaig començar a estudiar alemany. Aleshores, a part d'això, vaig decidir seguir evolucionant com a professional i vaig decidir que m'agradaria molt anar a viure, per exemple, a Barcelona i intentar trobar feina allà en una empresa que fos més gran, no quedar-me aquí a Girona, perquè si em quedés aquí a Girona seria com estic igual de quan estava aquí, no ha canviat res, saps? Necessito tenir la sensació de que ha canviat alguna cosa a la meva vida, aleshores em vaig proposar fer això i seguir creixent, seguir investigant, aprendre més sobre altres cultures, de tot, la veritat. Una mica tot el que vaig aprendre allà m'agradaria seguir-ho treballant molt aquí. Hi, my name is Pau Aqueros. I'm 22 years old, and this year I've traveled to Poland to participate in an internship program working in a company named John Weston Group and working as a 3D designer.